L'Ajuntament de Llavaneres i l'empresa Biciclot han impulsat la Setmana de la Bicicleta, una prova pilot que té per objectiu potenciar la mobilitat al poble amb aquest mitjà. Els 800 alumnes de les 3 escoles de la població participen aquests dies en activitats relacionades amb la bicicleta. Un per tu. El casc és molt important. Circulem amb la bici per si caiem, així no ens farem mal. Aquesta és la primera lliçó que han d'aprendre els nens abans d'agafar la bicicleta. Una vegada s'han posat el casc, comencen un itinerari, una de les activitats de la Setmana de la Bicicleta. Avui he vingut a fer la bicicletada aquí a l'escola, a passar-m'ho bé i a disfrutar molt. Els alumnes de les escoles de Sant Andreu de Llavaneres també aprenen el significat dels senyals de trànsit. I han participat en un taller de mecànica adequat a la seva edat. I els nens coneixen les bicis perquè es forma part del seu entorn. Després és quan hi ha el canvi, no? És a dir, quan parles amb els adults, que ja s'han fet grans, ja porten anys molts d'ells sense tocar la bicicleta i tornen a estar una mica perduts. L'Ajuntament creu que la formació dels més petits farà augmentar l'ús de la bicicleta. Estem potenciant una actitud de futur pels nens i nenes de Llavaneres d'un transport que pot ser la bicicleta segur, no contaminant, i més ara que tenim el preu de la benzina tan elevat, hem de fer polítiques de futur. Aquestes activitats van acompanyades de la instauració del carril bici a la localitat.